Hola, en aquest vídeo anem a veure com es fa per a inserir contingut en una pàgina web. Quan fem clic sobre el llapis ens apareix un editor web amb suficients opcions per a posar-hi contingut i formatar no només la pàgina web sinó també el lloc web. El més important o les icones que tenim més a l'abast són les icones de fer i desfer, el tipus del format de text, el tamany del text, el subratllar, posar en itàlic, en negreta, color de text i fonts, per fer enllaços, per fer llistes i després tabulacions i alineacions dreta, esquerra i centrat de text. Cal destacar a la part final que hi ha la icona de HTML, que és la que ens permetria inserir codi HTML i que la pàgina web interpretaria per poder inserir convenientment el que nosaltres necessitem. També cal destacar en les opcions superiors a insereix, per inserir una imatge, per inserir un enllaç, també per inserir quadres de text, algun calendari o algun element gràfic i una presentació o un vídeo, full de càlcul o formulari web. Dins d'aquest apartat també cal donar molta importància a les funcions d'inserir una taula de continguts i una llista de subpàgines i també d'entrades recents, que veurem en posteriors vídeos la seva utilitat, però que hem de saber que ens ajudarà a donar més estructura als continguts que posem a la pàgina. A la casella de format hi podem veure per desfer la formatació, format encapçalament, subencapçalament i encapçalament menor. I després opcions de superíndex, subíndex i alineació dreta i esquerra. A l'opció de taula hi ha relacionat tot el necessari per a inserir una taula dins del contingut, inserir files, suprimir files, etc. I per acabar, dins de l'opció disseny tenim l'opció de que la part central de la pàgina estigui composada per dues columnes, per tres, una superior o inferior, barres laterals dreta-esquerra, etc. Aquí és on es modifica el disseny principal de la pàgina. Tots aquests elements són els que ens permetran posar contingut i una vegada el tinguem al nostre gust ho desarem fent clic en desa. Una cosa més a saber és que el títol de la pàgina, si ho volem, es pot canviar. I de moment això és tot. Continuarem en propers vídeos.